Ja ha passat, una fita històrica més que apunta a la nostra llista d'esdeveniments, i és que fa poc s'ha pogut determinar el dia més curt de la història recent. I no és el dia del vostre casament, ni el solstici d'estiu, ni qualsevol altra efemèride que us faci passar el dia més ràpidament. El dia 29 de juny de 2022 es va registrar com el dia en què la rotació de la Terra es va produir de forma més ràpida, en menys de 24 hores. Però us podeu preguntar, per què menys de 24 hores i no 24 hores exactament com sempre se'ns ha dit? Quan menys? Quines conseqüències pot tenir? En aquest vídeo tractarem de donar resposta a aquestes qüestions. Benvingudes i benvinguts al canal, soc Lobo Jord i en aquest vídeo tractarem el dia més curt de la història. Començarem responent per què la rotació de la Terra no es produeix exactament en 24 hores i ho farem recordant el que ens deia la primera llei de Newton. La primera llei de Newton, també coneguda com a principi d'inèrcia, és la llei que ens diu que si sobre un cos no hi actua cap força, aquest conserva el seu estat de moviment. Dit d'una altra manera, si tenim un cos en repòs, aquest seguirà en repòs si no hi ha cap força, i si un cos està en moviment amb velocitat constant, aquest seguirà així indefinidament fins que se li apliqui una força. No hi ha cap problema en imaginar el cas del cos en repòs, però és més difícil imaginar el cas del cos en moviment. Generalment, al món real, quan trobem un cos en moviment, tard o d'hora s'acaba frenant. I per què es frenen els objectes? Doncs perquè normalment existeix una força de fregament causada per la superfície on es troba l'objecte, també existeix una força associada a la resistència de l'aire, o, si el moviment és vertical, existeix la força de gravetat que frena els cossos que s'enlairen o que fins i tot acceleren els que cauen. Així doncs, si no existissin aquestes forces, els objectes es mourien amb velocitat constant ad infinitum. Què té a veure aquesta llei amb la rotació de la Terra? Doncs resulta que aquesta llei té una variant que aplica als cossos en rotació, anomenada primera llei de Newton per la rotació. Si tenim un cos en repòs, aquest seguirà en repòs si no hi ha cap força externa, i si està rotant amb certa velocitat angular constant, aquest cos seguirà així indefinidament. A efectes pràctics, tampoc podem veure mai un objecte rotant indefinidament per la presència de la resistència a l'aire i el fregament amb la superfície, però, igualment, si no existissin aquestes forces, l'objecte seguiria rotant indefinidament. I què passa amb la Terra? La Terra és un cos que està rotant i que està al buit de l'espai amb absència de fregaments i resistències. Així doncs, seguint el principi d'inèrcia per la rotació, la seva velocitat de rotació no hauria de variar i les 24 hores haurien de ser constants. Com és doncs que s'ha registrat un dia més curt que els altres? Doncs la Terra, afortunadament, és un cos extremadament complex i existeix un grapat de condicions que fan que la velocitat de rotació fluctuï molt lleugerament i que la seva rotació sigui només gairebé constant. Quins són aquests factors que fan que la velocitat de rotació de la Terra variï lleugerament? Aquesta és una pregunta que s'està investigant encara avui en dia, però tenim una pila de condicions potencials que poden donar resposta. Per començar, la superfície de la Terra és majoritàriament líquida i el moviment de l'aigua pot influir en la rotació degut a la conservació del moment angular. A més, la Terra té una lluna i pateix les conseqüències de les marees pel que fa al moviment de l'aigua. A l'interior de la Terra hi ha ferro líquid en moviment amb una densitat diferent a la de l'aigua. A més, el moviment de materials i plaques tectòniques a l'interior de la Terra causen fenòmens naturals que hi poden afectar. Existeix una atmosfera amb diverses capes i elements i hi ha corrents d'aire a múltiples direccions. El canvi climàtic faria canviar les condicions de l'atmosfera, afectant a la rotació. L'eix de la rotació de la Terra varia de forma cíclica, la Terra no és completament esfèrica, la Terra està sotmesa a la il·luminació per part del Sol, de manera que pot patir efectes de la radiació solar segons la seva posició en la seva òrbita, i si creieu en l'efecte papallona, potser heu trepitjat una fulla equivocada o algú ha roncat massa fort. La qüestió és que existeixen molts factors que poden afectar la rotació de la Terra d'una manera o altra, i que causen que el temps de rotació no sigui sempre el mateix. De fet, des dels anys 70 del segle passat, la rotació terrestre s'està mesurant amb rellotges atòmics, que són uns rellotges extremadament precisos, i els resultats de les mesures indiquen que, efectivament, la Terra no triga exactament 24 hores en fer una rotació completa, sinó que el temps que triga va fluctuant. Veiem-ho amb les mesures publicades per timeanddate.com. Aquest gràfic ens indica el temps en mil·lisegons que difereix la rotació de la Terra respecte a 24 hores exactes. Veiem que la diferència de temps fluctua i que en els últims 4 anys ha anat diferint menys de 2 mil·lisegons tant per dalt com per baix. En particular, el 29 de juny de 2022 s'ha mesurat el mínim històric, d'un dia 1,59 mil·lisegons més ràpid que 24 hores, fent que aquesta sigui la data amb el dia més curt de la història recent.
I podríeu pensar, 1,59 mil·lisegons no és res, és un valor ínfim, això és pràcticament imperceptible per nosaltres. Es pot considerar que cada dia són 24 hores exactes i no passaria res. I teniu raó, que pràcticament no ho percebríem, però sí que podria arribar a tenir un impacte en la societat relacionat amb la tecnologia a llarg termini i amb la nostra manera d'entendre què és el temps. Existeixen dues maneres de definir el temps. La primera definició és el temps civil, que s'obté amb rellotges atòmics a partir de les freqüències de radiació dels àtoms, són extremadament precisos i defineixen els dies amb 24 hores exactes, tal com els entenem avui en dia. D'altra banda, tenim el temps solar, que és el temps que triga el Sol en reaparèixer al cel i depèn, evidentment, del temps que triga la Terra en fer una rotació completa. Aquest temps no depèn de rellotges, sinó de la posició de les estrelles. Per tal que puguem parlar de temps en general i no de temps civil o de temps solar, ambdues definicions han de ser equivalents i han de mesurar els dies de la mateixa manera. Què pot passar, doncs, si la rotació de la Terra és ara més ràpida? Imaginem que, a partir d'ara, cada dia solar dura 1,59 mil·lisegons menys de 24 hores. En 2 anys civils hauran passat 730 dies, però en temps solar s'haurà retallat 1,59 mil·lisegons cada dia civil 730 vegades. Això significa que en 2 anys el temps solar anirà més d'un segon per davant del temps civil i els temps no seran equivalents. La definició bàsica d'un segon com el quocient de 1 sobre 86.400 vegades el temps que triga la Terra en fer una rotació completa no seria correcta i caldria redefinir quantitats. Aquesta diferència, a més, s'aniria incrementant a mesura que passessin els anys. Per evitar un desfàs com aquest, es podria afegir un segon intercalar negatiu en el temps civil cada 2 anys i resoldríem el problema. Això significaria que cada 2 anys hi hauria un minut concret que duraria 59 segons en lloc de 60. Això seria senzill i ràpid de fer si no fos que caldria modificar l'hora de tota la maquinària del planeta que utilitzi horaris, calendaris i quantitats de temps en general. Per sort per nosaltres i per tots els informàtics que haurien d'adaptar tota la maquinària, és molt probable que la rotació de la Terra segueixi fluctuant al voltant de 24 hores i que no sigui necessari canviar res, o que la rotació de la Terra s'alenteixi i sigui necessari afegir un segon intercalar positiu. Veurem què passa, però ara per ara podeu estar tranquils. Això conclou el vídeo. Espero que hagueu pogut aprendre que la velocitat de rotació de la Terra no és exactament constant i que segons evolucioni pot arribar a tenir cert impacte en les nostres vides. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriviu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!